Durant temps, els membres de l'associació d'Esborn del Molinar varen protestar contra la instal·lació del centre per gent sense sostre al seu barri, perquè no creien que es tractés d'una ubicació provisional, com assegurava Cort. Els seus temors han estat en va. Avui s'ha presentat el projecte del nou SAPS, que torna a la zona on estava abans, a Can Pere Antoni, i es preveu enllestir a principi de 2011. L'immoble de Can Pere Antoni, que acollia gent sense sostre, va ser enderrocat a l'abril de 2008 per possibilitar la construcció del futur Palau de Congressos. Enmig de les queixes dels membres de l'associació d'Esbord del Molinar, el centre es va traslladar a la gruta de manera provisional. Avui Cort ha aprovat quina serà la seva ubicació definitiva. El lloc triat és el que queda de l'antic solat de Can Pere Antoni. L'edifici provisional de la gruta tindrà un altre ús. Quan se va executar ja de manera provisional, se va fer la proposta de fer un edifici polivalent precisament perquè pogués albergar, una vegada que el SAPS provisional pogués estar desallotjat, aquell equipament que entre barriada ajuntament d'alguna manera concertàssim. El disseny de l'edifici és triangular, ja que el solar va perdre la meitat del seu espai per les obres del Palau de Congressos. Cort espera que les obres puguin ser finançades pel planer i estar llestes a principi de 2011. Els destinataris del servei són les persones en situació de dificultat que necessiten un lloc d'acollida de manera temporal.